aquí al Teatre Orfeó, perquè estem gravant unes escenes importants de la nostra, del curtmetratge que fa Fotofilm Calella, que es diu Towers, i que és per commemorar el 30è aniversari del concurs Trofeu Torretes, que aquest any, l'any que ve, vaja, pel festimatge de l'any que ve, farà 30 anys. El que es demana en aquest cas era que poguéssim omplir o mig omplir el Teatre Orfeó, no? Ho hem aconseguit com sempre que demanem alguna cosa a Fotofilm, i hem vingut a les 9 per gravar amb els actors les escenes més importants, i després amb el públic perquè para de rematar. O sigui que ara estem passant un parell de pel·lícules també per agrair al públic la seva assistència, i de passada veuen un parell de pel·lícules de l'entitat. I ara ens queda unes escenes secundàries per acabar de arrodonir el guió i que la història s'entengui. Primera vegada gravem amb tres càmeres alhora, i bueno, estar atent les tres persones que porten les càmeres, doncs és una mica complicat, precisament perquè no es vegi a través de l'altre objectiu la càmera que hi ha just al davant. Però ens ho hem passat bé, està bé, i res, esperem que l'any que ve pel festimatge pugueu gaudir d'aquest curt.